El Teatre Ateneu de Tàrrega va acollir la gala de lliurament dels Premis Culturalia que atorga el Centre Cultural amb la col·laboració de l'Ajuntament, el Consell Comarcal i la Cambra de Comerç. Amb aquests guardons es reconeix la feina feta en prou de la cultura de persones i entitats de Tàrrega, l'Urgell i de més enllà de la comarca. El Premi Comarcal va recaure en el circuit urgellenc per haver mantingut viu el cinema de Tàrrega i en altres localitats com Agramunt i Bellpuig. No em puc imaginar el que és rebre un Gaudí o un Òscar, però per a nosaltres la sensació diria que és la mateixa. Avui volem agrair que se'ns hagi distingit amb aquest premi, que entenem que és a la constància i al treball de molts anys, de molts mesos, de molts caps de setmana, de molts esforços dedicats al CIC. El cardiòleg Agustí Jornet, cap de secció del Servei de Cardiologia de l'Institut Cardiovascular Sant Jordi de Barcelona, va rebre el premi al Targarí Fora Vila. Si pensem que la medicina és cultura, és perquè no tan sols avui dia la manera de malaltia de les persones té que veure amb factors individuals, sinó que hi ha una sèrie de factors que són molt més amplis, són molt més socials o socioculturals. El reconeixement a l'obra i la trajectòria de l'escriptor Josep Vallverdú el va fer mereixedor del Premi Intercomarcal. Un servidor ha corregut totes les comarques, ha residit a les 4 demarcacions provincials, ha escrit llibres sobre tota l'aigua de Catalunya, sobre la Catalunya continental, l'Alguer, la Catalunya Nord, la Franja. Per tant, si em donen un premi intercomarcal, doncs benvingut sigui, no faci falsa modèstia. Moltíssimes gràcies. El premi a la persona va ser per Teresa Robert, per la seva participació en moltes entitats culturals i socials de la ciutat, entre elles l'Abat, de la qual en va ser presidenta. Soc cumbaià de Soc Arrel i no me n'amago gens. Però no he fet mai sola. La meva família, marit i fills, sempre m'han recolzat i alguna que altra vegada han rondinat. A tall d'anècdota sempre us diré que el Joan sempre m'ha dit que si hagués treballat per casa, el castell del Remei fora nostre. L'últim guardó de la nit va ser per l'Agrat, entitat creada fa 5 anys i formada per més d'un miler de joves que organitzen diverses activitats durant tot l'any, entre elles el Carnestoltes. Som l'entitat més jove, amb menys recorregut, que rep un premi Culturalia. De fet, l'Agrat aquest passat dijous va complir 5 anys de vida. Per tant, encara som una entitat molt jove, però entenem aquest premi doncs, com un reconeixement per les coses que hem fet i sobretot també per la manera d'haver-ho fet, i també ens animen a seguir endavant i ens en donen una gran empenta per haver rebut aquest premi Culturalia. Mai com ara es fa necessari posar en valor el mèrit de tots ells, persones, entitats o associacions que han fet o fan les coses bé. Els guardonats d'enguany en són un bon exemple. Més enllà de les seves trajectòries professionals, vocacionals o que acompleixen els objectius fundacionals, tenen sempre incidència en l'entorn que els hi és més proper. Tots ells són un bon exemple de que el nostre país, la nostra comarca i la nostra ciutat és prou fecunda en activitats socials, recreatives o culturals. Aquest any l'escenografia de la gala va anar a càrrec de Llorenç Corbella, que també en va ser el presentador conjuntament amb Carolina Tavé. Durant tota la nit hi va haver diverses actuacions musicals a càrrec del grup targarí Digue'ls Inquiets. Tots els guardonats van rebre una figura de bronze realitzada per l'artista Josep Castellana.